I ha mort la poeta de Nicaragua Claribel Alegría, guanyadora del Premi Reina Sofia als 93 anys. Ella va viure molts anys a Deià, a Mallorca, on va escriure alguns dels seus llibres. Era molt coneguda també per fer de traductora de Robert Graves. Avui hem anat a la casa on va viure i hem parlat amb els veïns que la varen conèixer. Era la poeta de l'amor i del compromís social. Ha mort als 93 anys Claribel Alegría, Premi Reina Sofia de Poesia Iberoamericana. La poetessa va viure molts anys a Deià, un poble que la va captivar. Claribel Alegría va viure durant molts anys aquí, al centre de Deià, en aquesta casa Can Blau Vell, que encara es conserva. Aquí va fer moltes de les traduccions que bàsicament li havia demanat Robert Graves. Aquí els veïns encara la recorden. Recordar de la senyora de Can Blau Vell o de la senyora Flaco, de Deià, més que Claribel. Claribel de Seques, una senyora molt amable, una senyora sempre amb una rialla a la boca. La veritat és que quan l'estic recordant, t'hem de recordar llum, alegria, era una persona alegre. Ells es traslladaren a mitjans dels 80 cap a Nicaragua, quan de la revolució sandinista. I Nèric, que ja és en David Alegria, va prendre part principal, va prendre part en la revolució. I també tenia l'amic d'en Cortázar, Julio Cortázar, que també vivia a Deià. Però bueno, jo crec que és ara que m'he donat compte que ella escrivia molt bé. I els fills segueixen venguent. N'hi ha una d'elles que segueix venguent a Deià. En un documental, ella es consideraba una deixebla de Juan Ramón Jiménez y especialmente de Robert Graves. Y Robert Graves y Darío porque me enseñaron a amar la mitología. Sí. Aquest dissabte es farà l'enterrament a Nicaragua. Serà el darrer adeu a una dona que va estimar d'ella tant com a la poesia.